Potala. Als diversos pisos de què consta hi ha un bon nombre de capelles, a l'interior de les quals s'hi troben amuntegades centenars de milers de figures que representen sacerdots, monjos, mestres, deixebles dels Dalai Lames i un nombre incalculable de budes, tots ells molt ornamentats i coberts amb pans d'or que hi han anat superposant en capes els molts pelegrins que diàriament visiten aquest lloc increïble. A 4 quilòmetres a l'oest de Lhasa hi ha Norbolinka, també anomenat Palau d'Estiu del Dalai Lama. Una curta passejada ens durà directament a un dels paratges més verds de tota la vall de Lhasa. Abans, però, ens aturarem davant d'algun dels molts petits mercats que hi ha a la ciutat. Aquí ens ho passarem bé, perdent-nos enmig de la gent i veient com són capaços de viure i gaudir de la seva humilitat, la qual cosa costa molt d'entendre als occidentals. Entre les olors suaus d'encens, de flors de llessamí i de tarongina, l'anar i venir de la gent és constant. Les paradetes que hi ha per tot el carrer ofereixen als possibles compradors tot allò que no pot mancar mai en un mercat: fruites, flors, parasols i moltes coses més que fan omplir de coloraines l'aridesa de l'entorn. La gent hi va amb la família, amb amics, i resen, mediten, conversen, n'hi ha que juguen, d'altres dormen. En una sola paraula, viuen. A Orient no es distingeix allò que és sagrat d'allò que és profà. Per als budistes, com també per als hindús, la vida és la millor de les pregàries, la millor de les ofrenes. Des del temps del Dalai Lama VIII, el Palau de Norbolinka ha servit de residència d'estiu per als Dalai Lames. Els edificis principals van ser construïts cap al 1750 i va ser des d'aquí d'on l'actual Dalai Lama, al març de 1959, va fugir del Tibet per exiliar-se al nord de l'Índia, on encara hi té actualment la seva residència. La construcció principal del palau està decorada amb veritables obres mestres de l'art tibetà, d'entre les quals volem fer ressaltar les pintures murals que ens mostren el regnat del monarca Trisong Detsen. No gaire lluny de Norbolinka, i mentre el sol se'n va a la posta darrere el vell Potala, tindrem l'oportunitat de travessar el riu Kyushu. L'únic mètode que utilitzen els tibetans per navegar per les aigües gelades que baixen de l'Himàlaia són unes rònegues embarcacions fetes amb pell de iac. El iac és un bòvid de pèl llarg, membres curts i forts, molt adaptat al fred i a la manca d'oxigen de les muntanyes, que ha esdevingut una de les riqueses més preuades pels tibetans. A part de la carn, la llet i la mantega que proporcionen, són animals molt resistents, capaços de suportar sota el mal temps llargs viatges per les muntanyes. Més tard, i ja de tornada a l'hotel, ens aturem per admirar una de les escultures més importants de tot el regne del Tibet.
Una immensa roca, de més de 20 metres de llargada per 12 d'alçada, on les expertes mans dels artesans tibetans han donat forma a centenars d'imatges de Buda, policromades després per tots els fidels. De bon matí, quan encara el sol està dormint amb els altres déus, iniciem el nostre camí vers l'altiplà del Tibet, concretament a la regió de Dzang. Una empinada carretera ens manarà en poques hores al cim de la muntanya Khambala, a 4.794 metres d'alçada, des d'on descobrim l'extensió d'aigua de color turquesa del llac Yamdrok. Una llegenda diu que un pescador, en veure la gran bellesa d'un peix que acabava de pescar, va decidir tornar-lo al llac. Així que ho hagué fet, el peix es convertí en una bella fada, que, emocionada per aquest gest tan noble, el va voler omplir de felicitat per la resta de la seva vida. Des del cim, les banderoles d'oració voleien els quatre vents escampant les doctrines que Buda deixà al poble tibetà.两个船儿推下去。